I continua el degoteig de persones que han perdut la vida a la República Democràtica del Congo per mort d'un brot d'Ebola. El Ministeri de Sanitat del país africà ha confirmat que en tota la regió de Quarter hi ha 46 casos de febre hemorràgica, inclosos els 21 confirmats, 21 de probables i 4 sospitosos. El govern ha decidit introduir assistència gratuïta a les zones afectades i atendre a tots els afectats i els seus familiars. El pla de vacunació començarà demà i la rebran de vers 600 persones que han estat en contacte directe o indirecte amb els malalts.